Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Hola, amics! Avui, Retuit Ràdio acaba la seva etapa. En el programa d'avui ens acomiadarem al Centre Integrat Públic de Formació Professional, al Col·legi Àngel Esteban, a l'Institut Ramon Cid, al Col·legi Marquès de Benicarló i, per últim, al Conservatori de Música Mestre Feliu. Endavant, amics! Hola, bon dia. El Departament de Llengües del Centre FP Benicarló vol acompanyar-te en la teua formació. Estem presents en tots els cicles que oferta el centre per tal que aconseguisques un millor bagatge sociocultural i lingüístic. Una formació que t'obrirà portes a un gran futur laboral i que també eixamplarà els teus coneixements per comunicar-te arreu del món. Estem segurs que el Centre FP Benicarló i el nostre Departament de Llengües t'oferirem una bona base per aconseguir els teus propòsits laborals i també de lleure, perquè no hem d'oblidar que les llengües acosten persones mitjançant la comunicació i que en el nostre cas l'anglès és la llengua base per a aquesta comunicació en qualsevol àmbit a tot el món. T'encoratgem a estudiar en el nostre centre, no te'n penediràs. Tenim programes també per reforçar el teu currículum en idiomes i d'esta manera aconseguir les metes que et proposes. Yo quisiera poder aplacar una fiera terrible. Yo quisiera poder transformar tanta cosa imposible. Yo quisiera decir tantas cosas que pudieran hacerme sentir bien conmigo. Yo quisiera poder abrazar mi mayor enemigo. Des del cicle d'estètica del Centre Integrat de FP de Benicarló volíem parlar-vos d'un tema que a nosaltres ens pareix molt interessant i que a més és una bona notícia per al medi ambient. Heu escoltat a la televisió que a partir de l'any que ve no es podran utilitzar coberts de plàstic d'un solo ús, ni palletes de plàstic, ni tampoc els bastonets de cotó? A mi em va alegrar moltíssim perquè reduirem la quantitat de plàstics i residus als nostres mars i platges. I respecte a la cosmètica, es prohibiran els microplàstics als cosmètics. I què és això, dels microplàstics als cosmètics? De veritat? Plàstics als cosmètics? I això és perjudicial? Home, clar que sí que és perjudicial. Per a nosaltres no molt, però sí molt per al medi ambient. Les xicotetes boletes de plàstics dels cosmètics, quan els utilitzem, després viatgen per el desaigüe i acaben en el mar. Els peixos el mengen i al final també nosaltres ens el mengem als nostres plats. Nosaltres, al cicle d'estètica, hem apostat per l'ús de cosmètics lliures de microplàstic i durant el curs hem fet un vídeo sobre aquest tema. A més, el nostre centre ha dut a termini un programa de sensibilització mediambiental per fer el nostre centre més sostenible. I jo? Què podria fer alguna cosa per ajudar al medi ambient? I a més, i com sabré quins cosmètics contenen microplàstics? Principalment els dentífrics i els productes esfoliants porten partícules que produeixen un efecte d'abrasió o rascat per netejar la pell. I quins productes ho porten? I com ho podré saber?
Hauràs de mirar els ingredients en l'etiquetat dels productes. Per exemple, tots els que comencen per poli, com polipropileno, polietileno, policarbonato, polièster, tots aquells són microplàstics. Nosaltres, des del món de l'estètica, t'animem a que utilitzes cosmètics sense microplàstics. Ara tu pots triar i decidir quin producte vols comprar. Quisiera ser civilizado como los animales. Errores no corrigen otros, eso es lo que pienso. És el torn de l'alumnat més menut de primària del Col·legi Àngel Esteban. En primer, s'han convertit en uns autèntics poetes i a continuació es recitaran una part del poema que han creat conjuntament i que parla de com estan vivint aquesta situació. Per altra banda, l'alumnat de segon ens oferirà uns divertits poemes de Glòria Fuertes. A casa estem tancats per a no ser contagiats i a més en el que està plovent pront ens inundarem. A casa m'he quedat i no m'ha agradat. El virus ha arribat i tampoc m'ha agradat. En aquest moment de confinament encara puc estar content perquè hi ha gent que ho està passant més malament. El coronavirus ha arribat i sense falles no s'ha deixat i a casa s'ha tancat. El virus ha arribat i l'escola ha tancat. Per això a casa ens quede i amb sabó en fregue. Els metges són molt valents i jo els dono molts aplaudiments. A casa estic superbé, però tinc ganes de sortir al carrer. Quan el coronavirus haurà passat, ja podrem menjar gelat. Els han arribat i el nom de coronavirus l'han posat. El virus ha arribat i em té trastornat. Amb el col·le tancat, la rutina ha canviat. Em sento més trista cada dia, perquè no puc anar a l'escola. No veig als meus amics i d'estar a casa se me va la bola. A l'escola vull anar, però uns dies més a casa m'hauré de quedar. Estem tots en quarantena perquè valdrà la pena. Vull tornar pront al col·le perquè és el que més me mole. A casa ens quedarem fins que acabe el confinament. Fer deures i jugar, tot és començar. Don Pato y Don Pito, de Gloria Fuertes. Don Pato y Don Pito dan un paseíto. ¡Qué suerte, Don Pito! Me encontré este huito. Y los dos le quieren y los dos se hieren. Y todos se extrañan de ver que regañan. Y mientras se zumban bailando la rumba, viene el dueño, otro patito, y este se lleva el huito. No discutid, muchachitos, no discutid por un huito, para que nunca os suceda lo que a Don Pato y Don Pito. La gallinita, por Gloria Fuertes, versión rap. La gallinita en el gallinero dice a su amiga: ¿cuánto te quiero? Gallinita rubia llorará luego, ahora canta: aquí te espero, poniendo un huevo. Me dio la tos y puse 2, pensé en mi ama, qué pobre es. Me dio penita y puse 3,
¿Cómo tardaste? Esperé un rato, poniendo huevos y puse 4. Mi ama me vende a Doña Luz, yo con arroz en gratitud. La pata mete patas, la pata desplumada, cuá, cuá, cuá. Como es patosa, cuá, cuá, cuá. Ha metido la pata, cuá, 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 en una poza. Grua, grua, grua. En la poza había un cerdito, vivito y gorreando. Con el barro de la poza, el cerdito jugando. El cerdito le dijo: saca la pata, pata hermosa. Y la pata patela le dio una rosa. Por la granja pasean comiendo higos. El cerdito y la pata se han hecho amigos. Hola, me dic Anna i m'agradaria parlar de tot el viscut fins ara amb el coronavirus. Al principi només sentíem alguna notícia aïllada sobre casos a la Xina, però ens quedava molt lluny com per a donar-li importància o per pensar que ens podria afectar a nosaltres també. Després van començar ja les notícies dels primers casos a Europa, a Itàlia, fins a arribar aquí. Sense adonar-nos-en, estàvem tancats a casa de forma indefinida sense comprendre molt bé ni el significat de la paraula pandèmia. Hem tingut l'oportunitat de posar pausa a les nostres vides, encara que d'una forma un poc repentina i inesperada. Hem hagut d'aprendre a conviure amb nosaltres mateixos durant les 24 hores del dia, buscant entreteniment per tots jocs. Alguns s'han aficionat a la cuina, als videojocs o inclús a passejar el gos. Hi ha hagut de tot. Però en definitiva, tot això ens ha fet adonar-nos de la importància de les petites coses i rutines que solíem donar per suposat i que ara enyorem tant. Per no parlar dels sanitaris, policies, banquers, caixers de supermercat, oficis que han resultat essencials per superar la pandèmia. Com he dit, el confinament ens ha permès posar una pausa a la nostra vida, però també li ha donat un respir al planeta. Milers de fàbriques i indústries han hagut de parar la seva producció i la Terra ho ha notat. S'ha fet un progrés enorme en la descontaminació de l'atmosfera i crec que hauria de seguir així. Una altra cosa de la que m'he adonat és de la necessitat de companyia i de contacte que necessitem en el nostre dia a dia. Jo tinc sort i visc amb les meves germanes i els meus pares, però entenc perfectament milers de situacions on una persona sola ha hagut de passar-se 2 mesos on el màxim contacte amb una persona real era el del seu panader o el caixer del supermercat. A Benicarló, el confinament va començar amb l'impensable, amb la cancel·lació de les falles. Qui ho diria? Però ara toca prudència i responsabilitat. Estar a casa 2 mesos ens ha fet perdre-nos moltes coses i molts moments, però també ens ha permès conviure d'una forma molt diferent a la que estàvem acostumats amb les nostres famílies i ens ha fet adonar-nos de la greugetat de la situació. Soc Pablo Masí i vaig a parlar sobre la situació que estem vivint per culpa del coronavirus. En primer lloc, m'he donat compte de que a casa hi ha molta feina i que no s'acaba mai, ja que a l'estar en confinament he ajudat a casa més del que solc fer. D'altra banda, ens hem de sentir afortunats de viure en el país en el que vivim, ja que si comparem els nostres recursos amb els que tenen els països del tercer món, per afrontar el virus no tenim res que envejar. Aquests països ho estan passant molt malament, però vaig llegir que al tenir una població molt jove no ha sigut tan afectada en nombre de víctimes de l'esperat veient els recursos que tenen. Jo sempre he anteposat la salut a l'economia, però la situació en la que estem, a l'estat d'economia tan de temps paralitzada, el govern s'ha vist obligat a reobrir els comerços encara que aquest fet pugui arribar a ser perjudicial per la salut de la població. I jo respaldo aquesta mesura. No sé si tindrà alguna cosa a veure el que estem vivint amb l'estat del planeta, però sí que he arribat a pensar que ha pogut ser una protesta de la naturalesa cap a la raça humana, ja que portem molts anys abusant d'ella.
Finalment, he arribat a la conclusió que si davant de les adversitats tots lluitem junts i som responsables amb les mesures que ens han recomanat, tot es pot superar. Soc Leire Rovira i vaig a compartir una reflexió sobre el que ha suposat o m'ha portat a reflexionar aquest temps de confinament. Abans del confinament, la gent tenia com a referents a futbolistes o a persones famoses que en la majoria dels casos cobren quantitats desmesurades pel treball que realitzen. Actualment, durant la pandèmia, la gent ha valorat molt més el treball d'aquells que cobrant un sou normal han sigut capaços d'esforçar-se i treballar per la resta, posant inclús la seva pròpia vida en perill. Encara que puga parèixer que hem canviat els valors, realment ens hem adonat de tot el que ens aporta la gent que ens rodeja. Des del meu punt de vista, després de passar 2 mesos sense veure cap persona de fora de casa, he après a gaudir molt més de cada moment que comparteixo amb persones del meu entorn. Per altra banda, quan he pogut eixir de casa i quedar en els amics o veure la família, m'he adonat que no necessito per a res el mòbil i per aquesta raó, durant tot el temps que comparteixo amb aquestes persones, sóc capaç de deixar el mòbil a banda i gaudir amb ells, perquè no fa falta res més per a ser feliç que la companyia i l'alegria que es desprèn a l'estar rodejat dels teus. Durant aquest confinament, el que més falta m'ha fet i més estranyat ha sigut el contacte amb la gent que estimo. És dir, necessitava abraçar, parlar cara a cara, jugar, besar, quedar. Però també considero que a tot se li ha d'intentar buscar la part positiva, i en aquest cas crec que ens hem donat compte de lo feliços que som tan sols estant en la gent que t'estima. I segurament, i espero, que a partir d'ara valorem molt més cada moment al costat de la gent que ens rodeja i ens dona alegria. El més negatiu de tota aquesta situació han sigut tots els morts que ha ocasionat aquest virus i totes les famílies que ha destrossat a causa de la mort d'una persona pròxima. Em dona molta llàstima la gent que ha viscut la mort d'un familiar i que ni tan sols s'ha pogut acomiadar ni organitzar-li un enterrament en condicions. També l'economia ha quedat en una situació traumàtica, que costarà molt de temps de recuperar i tornar a la normalitat, per lo que molta gent ho està passant molt malament, amb dificultats inclús per poder menjar. Com a part positiva, vull anomenar la gran neteja ambiental que ha viscut el nostre planeta i també vull fer referència al temps que hem tingut per a reflexionar de la falta que ens fa el contacte humà en tots els seus aspectes. Tot això ha fet que en aquests moments prioritze les coses immaterials abans que les materials. Aquest confinament m'ha servit per adonar-me'n que allò que ens aporta satisfacció i benestar personal és el contacte amb l'ésser humà i no les coses materials impregnades de falsetat. M'he adonat, durant aquests mesos de confinament, de l'afortunats que som de disposar de tots els mitjans possibles per aturar aquest virus, mentre que hi ha llocs del món on no disposen ni de metges ni d'aigua per poder tindre els hàbits bàsics d'higiene per poder fer front al virus. Aquest virus ens ha fet veure que el primer és la salut de les persones, per damunt de l'economia i de les coses materials. Encara així, entenc que es tracta d'una pandèmia que s'ha anat expandint per tot el món descontroladament. I encara que les mesures que s'han pres per evitar la propagació han fet que el planeta es recupere i respire, per dir-ho així, durant aquest temps, de cap forma podem entendre que estem davant d'un càstig del planeta. En aquests moments, la solidaritat s'ha convertit en un dels principis més importants. I el treball de tots per parar aquesta pandèmia sempre ha anat en benefici de la totalitat i no només en benefici propi. Encara que aquesta situació també ens ha mostrat el costat més dolent d'alguna gent, que només mira pel seu propi bé i per tant no respecten les normes, perjudicant així a la resta d'habitants que s'hi han estat complint el confinament. En resum, entenc que aquesta situació ens ha permès conèixer-nos millor i valorar aquelles coses a les que no donàvem importància, donant a veure en general el millor de les persones. Esperem que aquest aprenentatge ens dure per sempre. Hola a tots i totes. Enguany,
ha sigut un curs diferent i no ens hem pogut acomiadar com ens hagués agradat. Però des del Marquès hem elaborat un llistat de recomanacions d'estiu divertides i diferents per a que tots els xiquets i xiquetes de Benicarló puguen gaudir de les seues merescudes vacances. Comencem. Aprendre un conte i representar-lo amb la família. Jugar a jocs de taula. Mirar i comptar les estreles. Explicar acudits. Manar una carta a un amic del cole. Aprende y ballar la cançó de l'estiu. Fer una bomba a la piscina i esguitar tot el que pugues. Donar un llarg passeig per la platja o la muntanya. Córrer, saltar, nadar, anar amb patins o bicicleta. Jugar al veo-veo. Sopar a la fresca. Plantar una planta i cuidar-la tot l'estiu. Fer una nit de cinema a la fresca. Fer nous amics. Veure l'amanèixer. Visitar nous pobles o paisatges per descobrir. I per últim, i molt important, riure cada dia fins que et facin mal les galtes. Per últim, volem donar les gràcies al projecte L'Escola fa ràdio pel programa Retweet Ràdio, per oferir-nos aquesta oportunitat on des del Marquès hem pogut donar a conèixer algunes de les activitats que hem fet durant aquesta quarantena i per donar-nos un espai en el que ha participat tota la comunitat educativa. De manera més especial, tant les meves companyes com jo, volem donar les gràcies a l'equip directiu per haver confiat en nosaltres i també a tots els companys i companyes per la seva implicació i participació des del primer moment. Sabeu que sense vosaltres no hagués sigut possible. Finalment, donar les gràcies també a les famílies i als xiquets per la seva implicació. Esperem poder continuar el proper curs amb aquesta iniciativa. Moltes gràcies a tots. Ens despedim de tots vosaltres amb l'himne de la nostra escola. Mira! Mira
Hola a tots i a totes. Com a inspectora d'Educació que ha estat una més impulsant aquest projecte que en època de confinament ens ha permès tindre connectat a la totalitat dels membres de la comunitat educativa, només tinc paraules d'agraïment. Agraïment a l'Ajuntament amb Charo Miralles al front de la Regidoria d'Educació i com a alcaldessa en posar a l'abast dels 11 centres educatius Ràdio Benicarló per a poder emetre la veu d'alumnat, professorat i famílies en aquesta situació complicada que ens ha tocat viure, fet que ha comportat tindre un espai per poder compartir amb ells i les altres quan més ho necessitàvem. Agraïment als tècnics de Ràdio Benicarló per la seva disponibilitat a obrir-nos la seva programació per a emetre Retweet Ràdio i facilitar-nos bones recomanacions per a dur endavant el projecte. Agraïment a Mimi Mollà per la seva dedicació i gran capacitat de treball que ha estat una peça clau en fer realitat Retweet Ràdio. Gràcies. Agraïment a tot el professorat dels 11 centres educatius de Benicarló, que han sabut reinventar-se en la docència en aquest singular trimestre, fer front a les adversitats i obrir altres mitjans de comunicació telemàtics amb el seu alumnat per a continuar traient el millor de cadascun d'ells i elles, com ha estat realitzar aquests 14 programes de ràdio. Agraïment especial a l'alumnat, motor d'haver posat en marxa aquest projecte, alumnat ben divers d'edat, que es troba cursant educació infantil, que des dels 3 anyets hem tingut participacions plenes d'emocions i il·lusions. Alumnat d'educació primària que ha estat graduat finalitzant els seus estudis aprofitant el professorat la ràdio per a fer el seu comiat. Alumnat de secundària que ha estat premiat per concursos convocats des dels centres educatius. També alumnat més major que des de l'estudi d'ensenyaments postobligatoris ens han informat d'allò que estudien i que aspiren a poder treballar-hi. També hem comptat amb col·laboracions de les persones que per la seva edat ens poden donar sàvies lliçons de vida. I com no podia ser d'altra forma, hem estat acompanyats i acompanyades pel talent artístic d'alumnat que està realitzant estudis musicals. Hem pogut viure moments divertits amb el que entenen els i les més menudes que és el coronavirus. També hem tingut altres moments culinaris per a seguir receptes en família, moments per conèixer les tradicions de Benicarló i espais emblemàtics de la localitat, i moments entranyables amb els records de mestres que ens han deixat. Açò, més que un comiat, és un fins aviat. Que sapigueu que des dels centres educatius farem allò que millor sabem fer, vetllar per aconseguir el millor de cadascun dels i les alumnes de Benicarló. I al proper curs escolar deixem el dial obert per poder retrobar-nos fent emissions de programes de ràdio si les condicions són oportunes. I per últim, gràcies a vosaltres, els i les oients fidels de Ràdio Benicarló, per haver fet aquesta gran acollida a Retweet Ràdio. Ens hi trobarem. Gràcies. Anar abrigat per la ciutat és molt més divertit anar-se despullant. Ja ens poden explicar que el món s'està acabant, que no deixarem de somriure. Som optimistes! Jo t'ensenyo la panxa i tu m'ensenyes el malic. Acompanya'm a la platja, que és un joc molt divertit. Posem-nos a ballar, serem els amos de la pista, que aquest és l'estiu dels optimistes. Ja sents bullir la sang quan arriba la calor i tens ganes de destrossar el despertador. Que nosaltres som optimistes i ens ho passem molt millor. Aquest és l'estiu dels optimistes. Avui sortim de festa com si s'acabés el món. Per ser feliç s'ha de ser optimista, tenir ganes de riure és el que ens fa ser com som. Aquest és l'estiu dels optimistes. Avui sortim de festa com si s'acabés el món. Per ser feliç s'ha de ser optimista, tenir ganes
Retuit Ràdio, un espai de trobada... Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.